La colla de geganters i grallers de Calella han participat al 25è aniversari dels gegants de Tordera, en Pere Botero i la Roseta, com a representants de Catalunya. La festa es va fer dissabte a una cercavila on hi van participar 18 colles, entre elles la de l'agrupació amb els gegants Treball i Cultura i els gegantons Pau i Alegria. La majoria de balcons i finestres de Tordera tenien banderoles dels gegants penjades, cosa que demostrava la importància de la festa. El quart de segle dels gegants de Tordera va implicar tota la població i des de principis d'any el boter Pere i la carnissera Roseta porten vestits de gala igual que el seu fill, l'entremaliat Bartomeu, que també va de 21 botó. Per aconseguir que l'aniversari tingués tota l'elegància possible, la colla de Tordera va convidar els gegants de Catalunya, que van participar a la cercavila en segon lloc després dels anfitrions que obrien pas. De la resta de colles n'hi havia del Maresme, com Arenys de Munt, Argentona, Taià, Malgrat, Palafolls, Pineda, Sant Pol, Santa Susana, Sant Iscle de Vallalta i Iluro, i altres vingudes de fora com Anglès, Santa Coloma de Farners, Sant Celoni i Hostalric, entre altres. La cercavila va començar al carrer Girona i va acabar a la plaça de l'Església, on s'hi van fer els balls de cada colla i els dos més esperats, els balls protocolaris de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya. En primer lloc, el ball Pauets de Gegant, a càrrec dels més petits de la colla de Calella, portant en Pau i l'Alegria. I tot seguit, el ball de l'aniversari, que van ballar aquest cop Pere Badalló i Mercè Montserrat amb els gegants Treball i Cultura. Un cop acabada la cercavila, es va fer el sopar d'aniversari amb les colles participants a base de meló amb pernil, carn i botifarra amb mongetes, i de postres un pastís gegant en honor als dos gegants de Tordera.